Claro, ya ha llegado. Todo chupa la cola, pero... Thank you.
aquí o en el... Porque si voy al centro de operaciones...
We'll be right back.
Després que a les 3 de la nit, quan acabes un concert, s'ho es passa.
Parla per fer coses, a veure si fa l'estrella i tal. Primer, que penso que no tens l'edat. Després, està professionalment en una història, i estàs fent coses que no Gracias.